No hi ha una dona jove i sexy capaç d'expressar-se amb una vaga formació clàssica, amb un poc de cervell al cap, ni una capaç de pronunciar inextricable sense anar a classes de dicció. Mira, amor, a l'edat de Wanda, en aquella època, qualsevol dona haguera tingut temps de casar-se, tindre 5 fills i passar la tuberculosi. Però per què eren dones? Avui en dia totes parlen com si foren cries de 10 anys que han respirat heli. Però en pla de, és a dir, tia, és que flipa, tia, és superfort, tia. Si les haveres vist, si és que semblava una desfilada de 35 peladrusques. La meitat vestides de Lolita i l'altra meitat vestides de putón verbenero. Però si és que fins i tot jo ho haver a fer millor que la majoria d'eixes cries. És fàcil. Un vestit, un país de mitges i ja està. Escolta. Amor. Hola. Hola. Toc, toc. Hola. Arriba tard? Sí, arriba tard. Fotre, quina merda. Com ha entrat? La porta estava oberta. Escolta, si ve per la Venus de l'Espace han anat tots ja fa mitja hora, Ai, mira, ho sent moltíssim, no sap vostè com ho sent. Però és que, mira, m'he quedat sense cobertura en el mòbil, sap? I mira, m'he trencat un tacó en una reixeta de ventilació, d'aixes que jo no sé què ventilen, vostè ho sap? I a més, mire, un espavilat en el tren ha estat ahí descarregant-se a mi meu tot el viatge. I ja per rematar s'ha posat a ploure. I porta estos peus mullats. Quina merda de dia, quina puta merda de dia que porte. Potser hi ha un Valium a la farmaciola, si vol que li porte. Ah, no es moleste. Ja estic curada de sang. Gràcies, Déu meu, per fer-me la vida tan fàcil, I per cert, em presente. Em diuen Wanda March. Com? Wanda? Ho veu? Si és que em diuen igual que la seva prota de la peli. Vostè coneix moltes xiques que es diuen Wanda? Si és que estic feta per al paper. I vaig a aquesta merda de tren i estar ahí en mitjà del túnel amb l'espavilat i s'ahí vinga a descarregar-se damunt meu. I vostè qui és? Samuel Costa. De veres. Samuel Costa. Encantada altra vegada de conèixer-lo. És vostè el guionista? Bo, jo he fet l'adaptació. Ah, l'adaptació. I també segur que és vostè el director d'art, no? Sí, Ja. ha tornat a ser. Coneixo les pel·lícules i m'encanten. He vist l'Anatomia de l'ombra 2 vegades. I quina passada de pel·lícules. Això no és meu. Ah, no, perdó. És que estic boba. Volia dir l'altra. Quina? Pintat. Però bé, mire, esta que estem parlant ara és boníssima. És una pel·lícula molt forta. És molt sexual i eròtica. I t'agrada el país de la mediació i tal, ja? Ja. Jo no m'esperaria així vestida ni en un collar de gos, perquè jo soc molt tímida, saps? Però vaig pensar que m'aniria genial per a ficar-me allà dins del paper. Ja. I de veres que és sadomaso? No, en absolut, home. Té lloc a 1870. Ja. Però aquestes coses no tenen pinta de ser de 1870, no? No massa. Però potser les dones sadomaso d'aquella època ja es vestien així, Sí, saps? qui sap. Mira, Qui sap, sí. he portat un currículum. Molt bé, moltes gràcies. Mire, així està. Foto i currículum. Ja sé que és un poc curt, però és que, mire, jo sóc una gran actriu, perquè vas fer de Nora en l'adaptació cinematogràfica de Casa de Nines, dirigida per Ercilio Star. Ercilio? I la gent va pensar que vaig estar fantàstica. Ercilio Star. No tinc l'honor d'haver vist cap pel·lícula d'ell. Ja. Però bé, diu vostè que tenia una cita per l'audició de Wim Sí, a les 2:15. Ja. Ja sé que és un poc tard, però... i el seu nom era com era, Wanda? Wanda March. Tot el món pensa que és un nom artístic. Ja, però no em figura el seu nom. Com que no, si el meu agent ha dit que estava tot arreglat. Segur no estic ensallitjat. Per favor, 2:30? per favor, deixeu. Val, però mira, ja que estic així... Un moment. És que, mire, Però què està fent? he portat vestuari, sap? Mire, tinc un vestit meravellós d'època. No, escolta, no, és que no val la pena, de veres. Però, No, de veritat que no vol fer-me vostè la prova? no de veres, no li vull fer la I prova. per què no me fa un assaig així ràpid? Escolta, se n'ha anat tot el món, qui li donarà la rèplica? Dóna-me-la vostè. És un honor per a mi que em donase la rèplica el guionista de l'obra. L'adaptador. Sí, això seria superxuli que em donase la Un rèplica moment. l'adaptador de l'obra. Un moment, senyorita... Wanda. Això. Sí. La veritat, estic buscant algú diferent. Ah, sí? I Sí. què és el que està buscant? Algú amb un poc més de... Bueno, és Ja, que no sé. Ja, no es moleste, que ja ho he entès, sí. Algú que no siga jo, no? Si és que sempre és el mateix.
massa alta o massa baixa, massa vella o massa jove. El meu currículum és molt curt. No cal que es posi així, És que, miren, això és depriment, sap? Ja, però que no hi ha per a tant, no hi ha per a tant. He tingut un dia horrible i això és Però- tan però- depriment que no... Però que tornarem a tindre audicions en poc de temps. Ja, però és que ja que estic així, m'estalvia tornar demà i almenys no hauré fet el viatge demà. Mire, Wanda, jo també he tingut un dia horrorós. Li he passat proves a un muntó d'inútils. Fins i tot m'ha vingut una cria amb aparell. Ja. Crega'm, si li passo una prova ara no li faré cap favor. Sí, ja, ho comprenc. Però és que jo necessito estar relaxat i he quedat per a sopar. Sí, deu estar un sopar. És important que jo estigui descansat. Ja. Mire, jo li agraïm molt que has vingut, de veres. I enhorabona per la roba, és esplèndida. I ens tornarem a veure pronto, va, jo li ho prometau. Ja m'estranyaria a mi, sap? Però mire, gràcies per dir-ho. Sembla vostè ser una bona persona. El problema és esta professió de merda. Per no parlar dels 30 euros que m'he gastat en el vestidet este dels collons. Però a què dona el pego de ser de 1870, Sí, sens dubte, dona el pego de ser de 1870. Ja, és així, en pla guanda total. Me'l deixa que me'l prove? A veure com em queda només, sap? Vinga, va, siga vostè por. Me'l deixa? Sí o no? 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 Sí? Ah, gràcies. No, és que s'ha tallat, no sé què ha passat, deu ser per la tempesta o algo. No, no t'ho dia tu, no, és que ha entrat algú. No, ja, no et preocupes, jo replego el sopar abans d'anar a casa, sí, 20 minuts, calcula 20 minuts i estic en casa. Pot ajudar-me? Sí, val, sí, jo també t'estimo, val, sí, adeu. Ai, quina passada. La rèplica de la mà de Samuel Costa directament. Estic flipant. Això no es jugarà al seu favor, jo no sóc actor. Però què està dient? Si és vostè fantàstic. És clavaet a Kowalski. No, Kowalski no, Kusemski. Sí, això, Kusemski. És vostè Kusemski. No crec que siga Kusemski. Ai, quin vestit més xuli medieval. És com d'un sopar medieval. A veure... Als seus peus, senyor meu. Per on vol que comencem? Anem per la primera escena. Va, jo no tinc manies, tria vostè la que vulgui. Val, té la seva part? Sí, està feta a pols, però... Així està. Un moment. Què? Però això és el text íntegre. No sé. D'on l'ha tret? Doncs jo què sé, me l'ha portat el meu agent. I es pot saber d'on l'ha tret ell? I què més dona? Que és un top secret o què? No hauré de veure-lo jo? No, però... té igual. L'ha llegit? Sí, així per damunt, en el tren i tal. I per cert, aquesta història, en què està basada? Està basada en una novel·la austríaca titulada La Venus de l'Espeig. Ah. I per qui està escrita? L'autor és Leopold von Sacher-Masoch. Ah, que parla vostè austríac. Sí, I potser segurament sí. s'ha llegit la història esta en la versió original, no? Ja, sí. Potser sí. Sap que esta novel·la va constituir un escàndol quan es va publicar a 1870? No m'estranya, perquè és que és porno sadomaso total. No és porno sadomaso. Ja, no li sembla porno? Ni tan sols un poc? Perquè per estar escrita a l'edat mitjana, rotllo ahí 1870 i tal. La Venus de l'Espeig és una història d'amor bellíssima, és una novel·la autèntica, una de les grans obres mundials. Ja, però per a mi és porno. Sí, Mira, ja. jo de sadomasoquisme entenc un muntó, que sóc actriu, Ja, sí, el terme masoquisme ve de Sacher-Masoch, arran d'esta novel·la, sí. Ja. Ah, masoquisme masoc, ara ho entenc. No ho havia pillat jo abans. Ja, sí. Aquest tio ha posat el seu cognom a la paraula sadomasoquisme, tu, quin crac. No és el que ella anava buscant, Ja, perquè ell volia fer una novel·la i la gent va pensar que era porno. I ara vostè va
i li platja el text. Què? No, jo he adaptat la novel·la, he reinventat els diàlegs, les situacions. Ja, he posat molt de mi en tot això. Que sí. I una coseta, aquesta història, en quin lloc se'n desenvolupa? A un allotjament, en un racó apartat de l'imperi austrohongarès. L'imperi austrohongarès. Pots recordar-me què és això? Això és massa complicat, val, poses ahí. O sigui que és un hotel bo, i això, no? Sí, és un balneari per a gent acomodada, un lloc suntuós, val. Val. Vinga. Val. I rodant. Ja. En començar la pel·lícula, Bon Kusevski està a la seva habitació llegint un llibre, prenent el cafè de la vesprada i toc, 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 Wanda entra. I això que estiga llegint és un símbol per a la pel·lícula, per al personatge, o per què està llegint, això, home? En aquella època hi havia gent que llegia llibres de paper, de veritat, avui en dia encara. Un altre tall. I com es deia el tio? Es deia Sebron? Bru? Severin Bon Kusevski. Ah, sí, això. I pot contar-me de quin rotllo va ser tio? Conten com era, digue'm adjectius, alguna coseta, no? Ric, ociós, típic de la seva època, intel·ligent, viatger, cult. Ja, intel·lectualoide. Que li quatre. Que li quatre? Però quina paraula és això, per favor? No l'escoltava des dels 80. No m'imaginava que fora vostè tan purista. Així que és un tipus així distinguit com vostè, no? Sí. Sí, escolta, li importa que recoqui un poc les llums? Està tot ahí com una miqueta carregat, no? Les llums? Sí. Clar, dona, com si estigueres a casa. Està una miqueta estrany. A veure... Ai, sí, està molt millor. Ah! Uau! Així sí. ¿Pot posar-se en el meu puesto? Amb calma, No tinga pressa. Així està. Perfecte. Uau! A vostè la càmera el vol moltíssim, Està guapíssim. Mira. Espera, que es veu una miqueta raro. Ara sí. Un moment. Va, doncs mira. Ho he fet mal, no? Perdó. Uau, Què? no està malament. Ah, que sí, Vol que parlem del personatge d'ella? Dos me'n sé de memòria, però vinga, va, si vol. Jo diria que Wanda en molts aspectes, és una dona de la seva època, malgrat els principis que professa. Malgrat què? Els principis que professa, perquè és que ella, a primera vista, semblava ser una dona com havien de ser les dones d'aquell moment. Pausada, molt culta. No, i res més, no? Doncs conta'm alguna cosa que no sàpiga. O mira, no, da igual, ja me'n dono, busco jo la vida, que sóc actriu. Este és el llibre? Sí, no vol que rellegim el text? No cal. Vinga, fins on? Anem fins al final de la pàgina 3. Ah, molt bé. I després em fa fora, no? Anem per parts. Escolta, eixa frase que posa vostè en la pàgina 0, el Totpoderós el va castigar posant-lo les mans d'una dona? Sí, això és l'storyline, és una frase que està a la novel·la, està estreta del llibre de Judit. Ah, que està en la Bíblia. Sí, els apòcrifs de la Bíblia, sí. Ai, que ignorant que sóc, I no li sembla un poc sexista? El Totpoderós el va castigar posant-lo les mans d'una dona. Mira, jo l'invito a reflexionar la novel·la de Sánchez Maso. Ja, però ho va posar vostè en la pàgina 0, per algo, Però bé, no és el meu problema, vinga, jo només sóc l'actriu. Ella porta un espeig i tal, no? Sí, en efecte, sí, porta un espeig. Com està? Sí, val, no me eche. Pesua. Tranquila, un poc més arrere, Ahí quieta. No me eche.
Si la serventa que No serveix mereix, com a serventa que serveix, per què vols una un poc més serventa a que la no seua serveix esquerra. com a Ahí, serventa que quieta. serveix? No el mereixes. Aquesta és a Vali, l'estació. rodant. Aquesta és a l'estació. Quan vulga. Lolo és un lelo, li diu Lola a la Lolo és un lelo. Erra, merra, ràpides, roden i corren les rodes del ferrocarril. Toc, toc. Endavant. Herr Severin von Kusemski? Lamento molt importunar-li. Em diuen Wanda von Dunayev. La meva alcova està dalt de la seua. I ahir per la nit em vas trobar aquest llibre, un exemplar de Faust, amb el seu marcapàgines dins. M'havia assegut sota els abeduls al costat de l'estàtua de Venus. Li ho agraïsc infinitament. Acabava de comunicar-ho a la doncella, precisament. Haguera demanat que se l'emportaren, però em vas trobar una estampa molt atrevida en el seu interior. No és un Tiziano? Sí, la Venus del mirall, un dels meus quadres preferits. Doncs la seva Venus sembla haver servit bé, al igual que aquest llibre. És fidel. Disculpe, Fidel? A l'original. Sí, és una còpia fidel del quadre. Comprenc la seva fascinació perquè és un quadre arrebatador. He d'agrair-li que s'hagi molestat en portar-me-ho. No he pogut evitar reparar en uns estranys versos que hi han escrits en el dors. A la meua Venus de l'Espeig. És vostre escriptor, Kusemski. Solament són uns pobres versos improvisats. Improvisats? De veres? Estimar i ser estimat? Oh, quina gran fortuna! Però més vell i més fort encara és aquest torment que m'importuna. El pes d'una dona, de qui sóc la seua joguina, el seu esclau miserable, la seua cadira, i ella és la meua deessa, la meua tirania, la meua Venus de l'Espeig. Són sentiments molt interessants. Jo de vostè aniria en compte, en aquests marcapàgines tan especials. Aprecio molt la seva discreció. Vol seure un instant, frau Dunayev? Ai, gràcies. Em permet descobrir-la? Que amable. Són peix tàrtares, no? De Sevellina del Cauca, diria fins i tot de Kazajistán. De Sevellina, tàrtara de Kazajistán, exactament. Tremola vostè, Kusemski? Sí, li suplico que em disculpe. Puc oferir-vos algo de beure? Ai, moltes gràcies. Un cafè seria perfecte. Es pot prendre el meu. Que amable. Amb 2 de sucre, per favor. Val. Ell li serveix un cafè? Espero no importunar-li massa amb els meus tacons caminant per dalt. No, no m'inoportuna gens. Camine vostè amb els tacons sempre que ho desitge. Així que és vostè poeta, Kusemski, A les meues hores mortes. i un enamorat expert en pets. L'amor per les peixes... Esta rèplica vaig a botar. No, m'agrada. continue llegint. L'amor per les peixes és innat. És una passió que la natura ens otorga a tothom. Vinga, home, esforces un poc més, no? L'amor per les peixes és innat. És una passió que la natura ens otorga a tothom. Acaronar uns peixos suaus i espesses. Sentir eixe singular pessigoleig, la seva electricitat. No sé dir-li per què, però sembla que per a vostè no es tracta només d'un do de la natura. Potser la seva mare el va abrigar amb una pell de sevellina quan era vostè un bebè. Si peque d'indiscreta, li demane que em disculpe. No, de cap manera. Realment era una tieta meua l'apassionada per les peixs. Doncs això ho explicaria tot. Tots són fàcilment explicables, però sempre serem inextricables. Inextricables. Què vol dir? La vida fa de nosaltres el que som. I final de la pàgina 3. Ala! Que l'ha aparegut!
estàs bé, Wanda? Ah, vinga, va, no ha sigut res. Estava ahí només tantejant el terreny. No, ha estat molt bé. Ja, mire, No semblava que estiguera vostè tantejant el terreny. això es diu saber crear atmosfera. Jo sóc una professional, sap? No ho oblidem. Molt bé, realment, molt bé. Vinga, va, pare, que vaig a posar-me rojo. Tampoc que digues que ha sigut perfecte, eh? Ja, és clar, és clar. Anem a fer una cosa, anem a llegir un poc més, val? Val. Ara vindria el discurs de Kusenskis, el passeig... No se ho salte, perquè això m'ajuda a mi a tornar a entrar dins del paper. Ai, actua vostè bé, Samu? No, jo només aparente. Que sí, que actua vostè molt bé. Ja t'he pensat qui farà de Kusenski? No, encara no. Tinc opcions, però no ho he decidit encara. Hauria de fer-ho vostè. Sí, clar. Això ho faltava a mi. Que sí, que hauria de fer-ho vostè, de veres, que ho fa fantàstic. Però mire, jo faria alguna cosa novedosa, així com fingir un accent estranger, per exemple. Sí, perquè Kusenski és un personatge distingit. Li sembla prou aristocràtic, prou distingit, o li sembla un complet idiota. Em sembla vostè un capoll. Però mire, està fantàstic, sap? No tindrà per ahí una bata o algo així, veritat? Sí que tinc una bata. No, Wanda, estàs fent broma. Ah, sí està la bata. Prova-se-la, que segur que li val. I l'ajudarà en el personatge, vinga. És d'època, no? Sí, això m'han dit. A veure... Siegfried Müller, Viena, 1869. Doncs mire, no ho havia vist. 6 euros en el mercader de Benicala. És que tinc una germana que viu al costat, sap? Ja. I sempre ho troba tot. Així que mire. Uau! Està vostè perfecta! Que fort! Ni que estiguera feta a la mida, Quina barbaritat! Sí, m'està com un guant, tu. Està vostè fet un pincell. Què diu? Vinga, que sí, que està preciós. I quan li ha costat el collaret de gos, ixe? Aquest? Sí. Aquest és un record de quan era puta. Estic de broma, que és conya. Vinga, va, anem un poc cap a darrere. La seva mare va brigar amb una pell de sevellina quan era un bebè. Si sóc indiscreta, li demane que em disculpe. No, de cap manera. Realment era una tieta meua l'apassionada per les pells. És dur per a ell, no? Home, sí, és dur per a ell, és prou dur, sí. Doncs que es note, home, que es note. Vinga, si peque d'indiscreta, li demane que em disculpi. De cap manera. Realment era una tieta meua l'apassionada per les pells. Doncs això ho explicaria tot. Tots són fàcilment explicables, però sempre serem inextricables. Inextricables. Què vol dir? La vida fa de nosaltres el que som, en un instant imprevisible. El cafè està al seu gust, frau Donayev? Doncs apenas ho he provat, però jo diria que està excel·lent. Una cosa, el cafè és un altre símbol, no? A veure, ella és el cafè i ella està desitjosa i apenas ho ha provat, no? Sí. És això. Val, sí, m'ha descobert, val. Podem continuar? I ha viscut vostè el seu instant imprevisible, Kusenski? Sí, pot ser sí, però no la voldria avorrir. No, desenganyeu-vos. Em pareix fascinant. Això és com una novel·la policíaca anglesa. Estic desitjant conèixer més de la seva enigmàtica tia amant de les pells. Jo crec que això s'ho podem votar. No s'ho vote, que està genial. Vinga, va, l'enigmàtica tia amant de les pells. Jo era un xiquet infernal, era malvat i cruel i maltractava les criades i el gat. Fins i tot em portava pèssimament amb una de les meves tietes, la comtessa, que era una dona imponent, era voluptuosa, exuberant. Era una dona terrible. I vale, fins així. Per què? Què passa? És que vostè no ho entén, Wanda, però no és fàcil dir en veu alta les coses que heu escrit per la nit, estan soles davant d'una pantalla. No és igual, no és el mateix. Però què està dient vostè? Està genial, ho està abordant. Vinga, va, conta de la tia amant de les pells.
va venjar. Una nit va entrar a la meva habitació amb un abric negre de pell de guineu de Rússia i una vara d'abedul a la mà. Quan entrà a l'habitació es llevà l'abric i es pujà les mànegues. Venia seguida de la doncella i la cuinera. Jo vaig intentar fugir, però les criades m'agafaren i em tiraren damunt de l'espeix. La meva tia començà a colpejar-me. Però jo vaig decidir que aguantaria el dolor, que no demanaria que parara, que ho suportaria tot. Però la meva tieta em pegava més fort i més fort, cada vegada més fort. I no vaig poder suportar-ho. I li vaig demanar que tinguera pietat, que deixara de colpejar-me. Quan finalment va parar, em va obligar a demanar-li perdó a genollar i a besar-li els peus. Tot això davant de les criades i del gat. Quan jo vaig ficar-me a plorar, les criades es burlaven de mi i em dient «Nineta, nineta». Després se n'anà, amenaçant que tornaria. I des d'entonces una vara d'abedul ja no ha sigut una vara d'abedul ni un abric de peix, ha sigut un abric de peix per a mi. En aquell moment ella va fer de mi el que sóc. I va tornar alguna vegada? Sí, d'alguna manera. Els meus somnis. Per les nits torna amb la seva vara i el seu abric de peix. Nit rere nit em torna a visitar. Pobre amic. Pobre. Pobre per què? Aquella nit ella em va mostrar el més valuós del món. I pot explicar-me què era? Que no hi ha res més sensual que el dolor, ni més excitant que la crueltat. La comtessa va fer una bona feina. Sí. Aquella nit la vaig idealitzar. Des d'aquell dia que busco una dona que siga com ella, que se sembla d'ella. I algun dia la trobaré. I quan la trobe, la desposaré. Uau, Samuel, aquest passatge és genial. M'encanta. M'ha agradat? Està fantàstic. M'alegre, perquè ja molt de treball ahí, O sigui, que aquesta història parla del maltractament dels xiquets. Què? Què diu? Però de quin cony està parlant? Què tindrà a veure tot això amb el maltractament dels xiquets? Però per què s'empenyem en transformar-ho tot en un estúpid problema social de merda? Escolta, perdona, el maltractament dels xiquets no és un problema social estúpid de merda. És clar que no. Però no es deixa portar per clichés, no es deixa portar per convencionalisme. Ja. Nosaltres no fem antropologia, no fem sociologia, nosaltres fem cine. Sí, però tot i que mai això... És que el que nosaltres fem així va molt més enllà del maltracte físic. Molt bé, disculpi vostè. És que, però quin món estúpid i avorrit en el que vivim, però per què s'empenyem en transformar-ho tot? La pròxima vegada en què em vindrà? Amb el feminisme? Amb el racisme? O amb la lluita de classes? Sense dubte, és vostè únic, Herkusemski. Jo de vostè aniria a poc a poc. Potser la dona que vostè somia es torna molt més cruel que vostè desitja. Però jo estic disposat a córrer el risc. Ja sé que és vostè. És vostè un hipersensual. I vostè? Qui és vostè? Frau Wanda Dunallev. Qui? O què és vostè? Jo sóc una pagana. Sóc una dona bella i rica. I pense aprofitar aquestes dues qualitats. No vaig a perdre'n res. I jo respecte profundament els seus principis. Disculpeu-me, però jo enric del seu respecte. Mire, Herkusemski, jo estimaré a l'home que em faça feliç i satisfaré a l'home que sàpiga fer-me feliç. Però sols fins que em faça feliç, perquè després em buscaré un altre. Però no hi ha res més cruel per a un home que la infidelitat d'una dona. I no hi ha res més cruel per a una dona que la fidelitat forçada. Escolta, puc moure'm o algo? Sí, pot moure, sí. En la nostra societat, una dona no pot tindre cap de poder si no és mitjan d'un home. Doncs bé, voldria averiguar en què es converteix una dona quan arriba a ser igual que un home, quan es converteix en si mateix. Escolta, la Wanda anava per davant dels seus temps de lluny, eh? Buah, quina tipa! Escolta, Wanda, Què?
Com és possible que se sàpiga vostè totes les rèpliques? Doncs no ho sé, aprèn ràpid. Aprèn ràpid, però se sap vostè el text de memòria. Sí, havia vostè dit que Wanda era com havia de ser, malgrat què? Els principis que professa. Ja. I vostè què pensa? Que aquella no es creia totes aquestes històries, no? No, jo ho dic per les coses de les que parla, perquè Wanda parla de coses com els drets de les dones i bla, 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 jo que se passa de coses molt rares. I bla, Sempre està bla, bla, bla. bla, bla. Puc dir una cosa? Sí. És vostè. En canvi, vostè per a mi és molt millor que una pagana. És una deessa. No em diga, quina? Venus. Venus és Wanda! Venus és Wanda, sí o no, eh? O són paranoies meues? És ella que ha tornat a la Terra, ha pres forma humana per haver d'enxar a ell el tarro. No del tot, no exactament. Ja, o sigui que no dir res, és oposada. Vol que siga ambivalent? Ambigua. Sí, això, ambigua. Sóc un pedant insoportable, no? Doncs sí, mire, és vostè un pedant insoportable. Però és prou graciós. I molt guapo. Vinga, continuem. Va, continuem. Per a mi, per un moment, que tinc el xeno infectat. Per a mi, vostè és molt millor que una pagana. És una deessa. No em diga quina. Venus. Però Venus només pot regnar en un regne d'esclaus. Aleshores, hauré de buscar millor el meu propi esclau. Vol ser vostè el meu esclau, Herkusemski? Però jo ja ho soc. Jo sóc el seu esclau, des que vostè ha entrat en esta habitació. Però què està dient? Ja està enamorada de mi? Perdudament. Jo patís per vostè com si la coneguera des de sempre. Subjugueu-me. Alceu-vos i aparteu-vos de mi. Mire, Herkusemski, reconec que vostè m'intriga moltíssim i l'agraïx la seva sinceritat i la claretat dels seus sentiments. Perquè respecte a la bellesa, a vostè no li falta. Però és que jo, quan un home me someta d'aquesta manera, em sembla olor de trampa. No hi ha cap trampa. Estimeu-me. Ho veu? Ja estan donant-me ordres. Desposeu-me. Però si és que jo sóc una pagana. Per estimar-me, hauria vostè de fer gala de molt de coratge. Ja l'he explicat quins són els meus principis. Per a mi tant me val, jo solament vull que es converteixi en la meva dona. Però si no em coneix vostè de res. Domine'm. És absurd. Però jo li dono tot el poder sobre mi, per sempre, incondicionalment. Faça de mi el que vulga. Domine'm. Assolta'm si així ho desitja. Vaja, això és tan inesperat. Val! Genial! Sí, m'agrada! M'agrada! Anem a fer una altra prova. Ara poses allà. Anem a fer una altra prova. Ara... Uah! Això m'encanta! Ah, sí? Sí, ahí està molt bé. Però escolta, ha de continuar gravant tot el rato? Sí, solament esta escena. Anem a gravar-la. Estic cansada. Val, sí. Estic cansada. Molt bé, val, sí, anem allà. Vaja, això és tan inesperat. Ni tan sols pensa aparentar que ho intenta? Mira, escolta, vostè m'ha dit que diguera el text, i és el que estic fent. És una audició i tampoc es passe. Però és que abans de dir el text, jo vull veure si vostè sap fer dirigida. Així és que fas el que jo li dic. Estigues ahí quieta i diga el text i punt. Acció. Jo li dono tot el poder sobre mi, per sempre, incondicionalment. Faça de mi el que vulga. Domine'm. Assolta'm si així ho desitja. Vaja, això és tan inesperat. És el que desitja en el fons del seu cor? Sí, jo el que vull és convertir-me en el seu objecte, diluir-me amb la seva essència divina, vestir-la, desvestir-la, subjectar-li les calces, calçar-li els peus, deixar de tindre voluntat pròpia. I anomena això amor? És l'únic que existeix. A l'amor, a la política, només un pot tindre el poder. Un ha de ser el martell i l'altre la inclusa. I jo, Wanda, jo estic disposat a ser la vostra inclusa.
Vale, i tallem. No, per favor, no talli ara. Però anem a veure que intel·ligent que és vostè, no? I com coneix també a les dones, és increïble. Així n'hi ha un treball de molt de temps, no crega. Ja. Va, de totes formes, si vol, continuem. Sí, volia vostè ser la inclusa. Sí, Wanda, perquè vostè busca el plaer, però jo busco el dolor. No es deixi portar per els desitjos dels demés. Utilitze el seu amant com ell la utilitzaria a vostè. Someta. Traga-li el suc com si fos una llima. És vostè increïble, Herkusemski. Si no m'accepta com a marit, accepten com a esclau. Maltractem amb la seva divina crueltat. Però per què hauria de maltratar jo a l'home que m'estima? Perquè així l'adoraria encara més. Però és que jo no desitge ser adorada. És clar que sí. Totes les dones desitgen ser adorades. És com el nostre creador. Maltracten. Reduïsca'm al no-res. Sí, no, és que no he eixit encara, però que no. 20 minuts, en 20 minuts estic en casa. Sí, val, no et preocupes, jo telefonaré abans d'eixir. D'acord? Sí, jo també t'estime. Val, sí, adeu, Hola? adeu, ciao. Sí, encara estic així. L'audició? Encara no ho sé, és massa pronte. Estic en una agència de treball temporal. M'han cridat per a un treball de mecanògrafa nocturno en un bufet d'advocats. Què va ser? Omplint contractes i que estiguen al dia següent a primera hora tot i ser rotllo. Doncs sí, així és la vida. La vida és així, rei. Ale, fins ara. Adeu. Ah, jo flipo. La seua mitja taronja? Encara es diu així? Missa taronja? No sé. Com es diu mitja taronja avui en dia? Doncs no ho sé. Cap de suro. Ah, val. Ja. D'acord. Estarà vostè estranyat de que l'haig mentit, no? Realment no em concerneix. Però és que mire, com dia Wanda abans, no pense privar-me de res. Jo, com que no em dóna el conyàs, em conforme. Ja. Que vostè és el martell i ella és l'enclusa, no? Ja, i qui vol que li diga? Sí, amor meu, el que tu digues, amor meu. Mire, això no es trata d'amor, es trata del meu cul. I el que vulgui el meu cul s'ha d'emportar la resta. I això és el tema de la seva història, no? Ah, sí? Està vacilant-me? No sé. Vostè què creu? Siga sincer per una vegada en la seva vida. Vinga, per favor, no dissimule. És més complicat discutir amb vostè que ballar un tango. Vol que li prepari un cafè? Vol un cafè? Què passa? Que està contestant amb mi? És clar que no, solament li estic oferint un cafè. Ja, un cafè simbòlic. No, un cafè de veritat. Ja. I què va pensar la seva dona si s'assabenta que està oferint-me un cafè de veritat? No estic casat. Ah, no? Doncs pensava que sí. Així per la conversa m'ha paregut. No, era la meva nòvia. Nòvia, dona, és el mateix. Jo vaig dir una vegada una entrevista que li van fer i vostè deia que aquesta professió l'anava molt bé per excitar-se amb moltes dones. No em diga que ha llegit això. Però això fa molt de temps. Jo era molt jove i era la primera entrevista que em feia. Ja, o sigui que no està vostè mai casat? No, mai. Ja. I encara viu amb sa mare? Escolta, sóc recargolat, però no tant. A vostè l'agraden les dones amb pell de rabosa, no? No, és l'amor. L'amor? Ara sí que està seguint vostè recargolat. És el que hi ha. Perquè vull ser la meva nòvia. Ha de ser molt carinyosa. Ja. O sigui que té que vindre al seu estudi, a les seues aletes, planejant i volant, no? Així és com entenc jo l'amor. Quan apareix ja que llançar-se a ella amb tot. D'un salt. Sí, llançar-se de cap, amb resplendors, focs artificials, trons, rellams. Escolta, vol un cafè o no vol un cafè? Jo no entenc entregar-me a un home sense convertir-me en la seva esclava. Així que potser vostè i jo no som tan compatibles, Herkusemski. Trobo que ens anul·lem. En canvi jo penso que estem fets l'un per l'altre. No ho veu vostè, Wanda? De veres no ho veu vostè també? Li propose una prova. Un contracte com els negocis. Té vostè un any per davant per demostrar-me que és l'home que jo necessito.
Però un any és molt. Encara no ha acabat. Li suplique que em disculpe. Redactaré un contracte estipulant que serà vostè el meu esclau durant un any. Hòstia, la Wanda! Ho tenia tot planejat des del principi, des de que entrat per la porta. Però quina tia més llesta, tu! Buah, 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 buah. Vostè creu? Vinga, va, no es faci el simple, que és vostè l'escriptor. No ho tenia jo pensat com que ella ho tenia ja tot preparat. Ja. Conforme diu, no ho havia pensat. O sigui que aleshores és aposta, és oposada. Vol que sigui ambivalent. Ambigua. Sí, això, ambigua. Ambigua o és una guarrindonga esta que li agrada passar-s'ho bé? No és una guarrindonga. No vull que la història vagi per ahí, no. Però se pot fer més recargolat? El faig el meu esclau durant un any i després t'allibere. Tornem a això de ser ambivalent. Ambigu. Sí, ambigu. És que, baix el meu punt de vista, o baix el punt de vista de Kusemski, vostè, Wanda, vostè pot ser la seva última oportunitat. De la què? única oportunitat. De què? De viure. Ja, però és que a ell li posen els assots. I vols saps que a mi a ella li va ser rotllo i fa aquesta espècie d'audició estranya. Però és que d'alguna manera, ella també el somet a ella a una audició. Ja, però és que ella és un raret. I ella és una dona, objecte, com totes les dones de 1870. Què? Qui és vostè, Wanda? Jo sóc una pagana. No, ho dic de veritat. Torna a tontejar amb mi. No, de veres, qui és vostè? D'on eixi vostè? Quina és la seva història? Mira, escolta, mon pare era policia, sap? I jo vivia d'ací cap allà, en tots els puestos. Ja, però on? A quines ciutats? Quins països? Redactaré un contracte estipulant que serà vostè el meu esclau durant un any. I jo serviré a les vostres ordres. Tracte fet. Demà vindrà un oficial grec al balneari. Un grec? Sí, un grec d'Atenes. Vindrà en el seu cavall blanc con la neu i amb unes botes negres de cuir. Doncs bé, vull que m'averigues una informació sobre la seva estància. Però, Wanda... Què passa? Ja estàs protestant? No, li suplique que em disculpe. Demà es veurem en el bosc dels abeduls al costat de l'estàtua de Venus. A quina hora? A l'hora que jo vulgui aparèixer. Molt bé. I no vingues sense la informació que t'ha demanat el grec. I ara? Besa'm el peu. Ell s'aixenolla, li besa el peu. Bum! Besa'm el peu, m'encanta. Ai, Severín, ves a portar-me les meues pells. Severín, com acabarà això? Això depèn de vostè, frau Wanda Dunallev. No depèn de mi. Doncs gràcies pel cafè, esclau. I ara sí que m'avellis a mi un cafè de veritat, sap? Estaria bé. Escolta, què passa en el llibre? El llibre? No comença així la història. Què passa en l'escena quan apareix Venus nua envoltant els pells al voltant de la ximenella? Però vostè ha llegit el llibre. Vostè ha llegit la Venus de les pells. Doncs sí, mira, ho he mirat per damunt. Aleshores, quan em preguntava de què anava i tot aquest rotllo, em va mentir. Mentir? Sí, volia anar un pas per davant que vostè. Per què lleva l'escena? És que no estic segur de si podria fer-la servir. Doncs ha de posar-la, abans de que es trobi amb Wanda. Com va fer la Venus de les pells sense Venus? Wanda i Venus són la mateixa actriu i va en pilotes per escena. I mire, l'ho fas pel mateix preu. M'ho pensaré. No s'ho pense. Anem a improvisar coses, que així ixen bones idees, val? Ah, sí, si eren bones idees com? Però mire, abans vaig a retocar una altra vegada les llums, val? A veure, on estem nosaltres quan comença la pel·li? A l'habitació de Kusemski, plena nit. Ah, molt bé, molt bé. L'habitació de Kusemski, mitjanit, les 2 de la matinada, el foc de la ximenella s'aviva, un poc més a l'esquerra i perfecte. I Kusemski què està fent? No sé, llegit un llibre? Sí, clar, com no. Mira, escolta, llegint un llibre està massa vist. Ja llegirà quan conega Wanda.
Ja. No pot estar llegint ahí tot el temps com si fos una biblioteca municipal. Pensa una altra cosa. Ja, podem fer que estiga escrivint el seu diari, per exemple? Doncs mira, sí, això m'agrada més. I jo ara sóc Venus. I què cony? Mira, com si estigués en mà. Escolta, vostè està tontejant amb mi, no? No siga cregut, vinga. Va, improvise, com si jo fora la nòvia. Sí, ja. Com vaig a improvisar jo, que no sóc actor? És la meva primera vegada que faig això. Això ho diuen tots. Ja, però en el meu cas és cert. Sí. Vinga, mitjanit, 2 de la matinada, apareix Venus despullada, envoltada lascivament en un espells. Vinga, pot envoltar-me en un espells. Que per això és vostè el director d'art. He dit lascivament. Molt bé! Doncs ara, fiques dins el personatge. Posa en el seu escriptori i faça com que escriga. On millor encara, escriga de veritat. Val, sí, és el que estic fent. Doncs digue-ho en veu alta, si no la gent com se va assabentar que està escrivint. Ja passarem una veu en off. La llum de l'estància s'il·lumina a poc i es sent el soroll d'un pèndol vell. Tic, tac, tic, tac. Tic-tac. 22 d'octubre de 1870, 2 del matí. Estic allotjat a un balneari termal, rodejat de boscos i muntanyes. És una nit sense lluna. El silenci i la foscor regnen. No. Un moment, sent el cant d'un teuladí. No, d'un rossinyol. No, és un rossinyol. I el miol d'una gata en cel. Estic terriblement sol, miserable, insatisfet. Guten Abend, mein Herr. Què és això? Els alemans ens han tornat a envair. Espere no molestar-le. Per descomptat que no. Salutacions, oh Venus. Ves que no m'has oblidat. Com podria oblidar jo a la meva més estimada i antiga enemiga? Ai, que amable. No em mereix jo un bes a la mà? Així està millor, Samuel. Ai, fa molt de fred ací. Cada vegada que vinc a veure't, acabes refredant-me. Atxu! Ho veus? Ja estic posant-me malalta. Tal vegada, si no anara passejant-se per ahí sempre nua. Però és que jo sóc Venus. Tinc que anar passejant-me nua per ahí. Tal vegada, si et lleves ixes robes rugoses i vens així, apretar-te contra mi, hi ha tant d'espai debaix d'estes pèls. No, gràcies. He portat aquest bistó especialment per a tu, directament des de l'Olimp. Mira l'etiqueta. Made in Olimp. És diví. Ja. I per què hauria d'interessar-me a mi el seu visor? Ai, Severin, coneix el teu xicotet defecte. No t'interessen massa les dones. T'interessen més les pells. Hauries de casar-te amb una nútria. Podria tindre una millor relació amb una nútria que amb la major part de les dones que conec. Però tal vegada, si vens així i separes les meues cuixes, podries rebutjar d'un poc d'amor. Realment és amor el que vostè em proposa? No, és el poder. És el poder el que a vostè li interessa. Oses resistir-te a mi? Per descomptat. Severin, t'obligaré a postrar-te als meus peus i ens suplicaràs. Mai! Severin, tu ja eres meu, seràs meu per a sempre. Mai! Ja auf Wiedersehen, mein Freund. Tornaré i després desapareixeré. I se'n va? Què? Què l'ha paregut? Vaja! M'ha encantat! Està genial! Aquesta molt bé, eh? Sí, sí, molt bé! Podria vostè enganxar-lo a la seva història, si vol. Home, és clar que sí. A més, és que vull que la història vagi en esta línia, sí! Clar que sí.
I què li ha paregut això de que posi ahí un accent tipus Maglen Dietrich? Està genial, m'ha encantat. Sí, és perfecte. A més, és que també li trau una vessant completament diferent a Kuczynski. Sí, perquè ell està ahí fent-se el dur enmig de la nit. No, Venus, tros de guarra. I al dia següent, en Wanda, fes-me teu, amor meu. Sí, està clar, podem acabar l'escena fent un fundit en negre i després il·luminem, com si es fera de dia. Clar. I aleshores, toc, toc, i la que entra és Venus disfrazada de Wanda. Per venjar-se, clar. És clar que sí, és genial. Així que és vostè. Què? Que és vostè, ell, Costa, Kuczynski, Costa. No, jo no sóc, què diu? Però No. vostè ha dit que hi havia molt de vostè en aquesta història. Aleshores, qui és vostè, Wanda? No hi ha res de mi en esta història, no. Ja, vostè és només el guionista, el adaptador. En pla de que si un crític diu que la història va de vostè, el mata. A veure si és que jo no vaig a poder inventar meus personatges. Doncs clar que sí, Gersamolensky. I l'ha vingut de perles trobar-se amb estos en una novel·la antiga austríaca. No és una novel·la antiga austríaca, és un llibre molt famós. Ai, sí que no ha viscut mai vostè el seu instant imprevisible als 12 anys? No. En una biblioteca? No. En un gat? Què no? I continua esperant-lo? Jo no espere res. Jo solament trobo que la relació entre aquestes dues persones és absolutament fascinant. És rica, és complexa. I res més. Ja, sí, clar. Jo adoro la profunditat emocional d'estos personatges. Ja no es veuen reaccions com ixes avui en dia. Ja no es veuen atacs d'ira com ixes avui en dia. Hauria de veure vostè amb uns amics meus. Val, sí, d'acord, ja. Val, em rendix. Jo no sé res. Ja, així que vostè quan arriba a casa la nòvia no el lliga al llit per a fustejar-lo. No. Doncs demani-li-lo, a veure si està disposada la nòvia. Vol deixar de dir tant la nòvia a la nòvia? Ai, perdó. I una cosa, què li pareix aquesta pel·li a la seva mitja taronja? No li agrada massa. Ja, no li agrada massa. Clar, perquè té por que la gent pense que aquesta història va de vostè o d'ella, no? No, home, no va ni de mi ni d'ella. Deixa'm que adivini un poc sobre... Com es diu? Maria Camila. Maria Camila. Segur que és una dona més jove que vostè. D'una boníssima família que s'ha criat en un caseró grandíssim, en una platja molt pija de Xàbia. A la Canyada, exactament. Quasi la Canyada. Bé, però segur que la seva família passa el cap de setmana en un jardí molt xulo en Xàbia. I allí estan en el jardí, menjant marisc i practicant vela, no? No va malament. És alta, un poc autoritària, però sense arribar a ser desagradable. I té una cabellera fantàstica, unes cames llargues i un bon parell de ulls blaus. És un cervellet que, a més, ha fet la seva preparació universitària en Madrid i la carrera en la Complutense. Universitat Pompeu Fabra, Barcelona. Té un doctorat! Està acabant la seva tesi de sociologia. I també té un gos gran així, tipus pastor alemany, que tindrà un nom així ingeniós, tipus intel·lectual. Epicuro? Kepler. Kepler. Es nota que té vostè cultura. Però vostè segurament que no sap, o sí que ho sap, que són asquerosament rics. A que sí? Encertat? Sí o no? Ai, però vostè és l'artista, és l'intel·lectual i el sensible. I això és el que li agrada d'ella de vostè. Perquè no ha conegut mai a cap home la meitat de sensible que vostè. A ella li agrada llegir, l'òpera, tot aquest rotllo. Per les nits veuen el canal d'art i després parlen del Premi Cervantes. I ja per finalitzar el dia, un quiqui tranquil. No hi ha res millor per a relaxar-se que un quiqui tranquil. Però a vostè una veu li ressona en el cap tots els dies, dient-li que no és això el que desitja. Vostè vol una altra cosa. I la veu està ahí, ressonant-li. Bom, bom, bom. Però seran feliços, perquè a vostè li agrada a ella, li agrada moltíssim. I a més, viuran tranquils, veient el canal d'art i parlant del Premi Cervantes i pegant quiquis tranquils. Després tindran fills, que seran com vostès, i després es moriran. Què? Continuen llegint? Sí, continuem. L'endemà, al bosc dels abeduls. Val. Imaginem que està l'estàtua de Venus. Salutació. Oh, Venus.
Salutacions, sou Venus. Vol que fem una lectura ràpida? No. Severí. No, això no està bé. Aquestes històries de dominació i d'esclavisme m'ha corromput vostè amb les seues paraules. En canvi jo penso que vostè experimentaria plaer dominant un home, fins i tot atormentant-lo. No. Reconega-ho. Però és que això no és per a mi. Com puc fer-lo entrar en raó? Al diable la raó. Però no ho entén, Severi. Vostè mai estarà segur en les mans de cap dona, siga la qui siga. Aquesta rèplica és tan sexista que em donen ganes de vomitar. Però per què sexista? Per què sexista? Però què té de sexista? Però, per favor, vostè no estarà segur en les mans de cap dona, siga la qui siga? Però això és un passatge del llibre. I a mi què m'importa? Que aquest llibre és sexista? No, home, no, el llibre què va ser sexista? El llibre, si una cosa té el llibre és que no és És un sexista. gran clàssic de la literatura mundial, no? Anava a dir això, eh? No exactament això. Mire, amic meu, i això no és un Tiziano. Això és porno sadomaso. En el fons, aquesta història és un pur cliché. Però què és el que té de cliché? Mire, a ell li donen uns assots i de sobte li encanten els assots i que el flagelen, no? Però això és el que li va passar a Sacher Maso. I a vostè mai l'ha passat? No, home, no, és clar que no. I aleshores què sap vostè d'això? Jo crec que això és la història de dues persones que es veuen unides per a sempre. Els seus cors queden lligats l'un a l'altre. Sí, lligats a la perversió. Lligats a la passió. A la passió d'ell. Això és química. Són dues persones que quan s'uneixen s'encén la metxa. Però quina metxa i quina química. Això és una lluita de poderes i de classes, sap? Mire, Wanda és una dona encantadora i innocent que ha tropeçat amb un pervertit com Kusemski. Vostè no ho entén. Però si Vostè no entén res. Si li ha dit que m'ha corromput amb les seues paraules. Però, i si les ànsies de poder, de dominació de Wanda, estigueren dormisquejant dins d'ella, ja ha sigut Kusemski el que ha vingut i les ha despertat? I si Wanda és una dona normal? Sap què li dic? Que aquest llibre és un pamflet misògin austríac. No és això, per És a res. exactament això. En què? Al final, per exemple. Sí, què? Sí, quan ella se'n va i deixa Kusemski mig empalmat i li diu al grec que el flagele. I se suposa que és culpa d'ella, no? Quan és ell qui li ho ha demanat. No. Saben què pense? Que al xicotet Kusemski li posa el grec. I d'això estic segura. Però com pots? Com és possible? Com pot ser que vostè interpreti tan meravellosament bé a Wanda i al mateix temps tinga una idea tan estúpida i equivocada del seu personatge i de tot el demés? Vaig a una actriu de merda! Imbècil! Gilipolles! Ho sent. Perdó? Que ho sent, que... És que m'he deixat portar. Ja, però el que vostè ha dit queda. Però és que jo el que pense és que l'essència d'esta novel·la és que hi ha que anar en compte amb el que es desitja. Ja, perquè pot ser expressant-te per la seva porta, no? Mire, no es castiga una deessa. Equili 4. Això és la història que estem contant. Equiliquatre. Quina és la forma moderna de dir equiliquatre? Doncs no ho sé. En pla literal, rotllo algo. Si vostè ho diu. Ja. Mire, té sort de que les deesses no existeixen, si no s'assabentaria. Val, Wanda, val. D'acord, jo li dono la raó. Jo accepto tot el que vostè diu, però... Podem continuar? Per favor, Wanda. Però és que no ho comprèn. Vostè no podrà estar segur mai en les mans de cap dona. Siga la que siga. Però és que, Wanda, vostè i jo som aventurers. Nosaltres explorem els límits de la naturalesa humana. Però vostè està malalt. La comtessa el va enverinar i estem recollint els fruits. Però és que aquests fruits vostè els estima tant com jo. És vostè un visionari pertorbat i un fanàtic que faria qualsevol cosa per complir el seu somni. Però és que el meu somni és vostè. Allunyeu-vos de mi, per favor, Severin.
o serà massa tard? Vostè m'estima. No ho sé. Sí, ha de decidir-se. Ha de fer alguna cosa per convèncer. I què puc fer jo? Fas el que fan tots els amants. Fas-em patir. Però és que a mi em repugna. I jo deteste aparentar. Jo no sóc la seva tia, la comtessa. Jo sóc jo mateix. Repetisca la rèplica, però desafiant. Jo no sóc la seva tia, la comtessa. Jo sóc jo mateixa. Una altra vegada. Jo no sóc la seva tia, la comtessa. Jo sóc jo mateixa. Una altra vegada, però deixes anar. Però què li passa? Jo no sóc la seva puta tia, la comtessa. Què vol? No ho sé. I per què sembla que no estem ja interpretant el paper? Volia veure un poc més, només això. Doncs mire, jo sóc qui sóc, sap? Sóc una pobra actriu en l'atur que li fa falta aquest treball. Així que mire, fins així. Este paper és massa complicat per a mi. No, Wanda, si està molt bé, no? Wanda, no se'n vaja. Wanda, per favor, no se'n vaja. Per favor, quedes. Digue'm, li ho suplico. Li ho suplico. És vostè molt roïn. Vostè no ho entén, veritat, Wanda? Ara mateix jo estic a la seva mercè. Mentix. Vostè no està a la meva mercè. Sóc jo, la que li seguís les seues mans. Diu vostè que és el meu esclau, però jo sóc la que somet a vostè. I això és cert. El què? Doncs que sempre diu que ella té el poder i no el té ella, el té ell. I quan més se somet, més la fustiga. És curiós. És complex. Així està el contracte del que parlàvem. En ell estipula que vostè es compromet a demostrar la més absoluta submissió. Serà el meu esclau i renunciarà completament a la seva identitat. La seva ànima, el seu cos i el seu honor seran meus per a sempre. Signa-s'hi. Però jo creia que els meus servicis només durarien un any. Com? Està posant-me vostè les condicions? Puc llegir el contracte? Per a què? No confia en mi? Signe. Així està millor. D'ara endavant m'anomenaràs senyora i no podràs parlar si jo no t'autoritze. Em faràs de menjar i esperaràs al corredor fins que jo et doni ordres. Pel matí em vestiràs i per les nits em desvestiràs. Em pujaràs les calces i em posaràs les sabates. D'ara endavant t'anomenaré Samuel. No, diu Gregor el text, home. Ho he canviat. D'ara endavant t'anomenaré Samuel. I vestiràs robes de criat amb el meu escut d'armes. Però jo sóc un home d'honor i com a home d'honor que I sóc... com a home d'honor que és vostè, ha de complir la seva paraula. No acaba de signar un contracte que diu que és el meu esclau. Sí, el seu esclau, però no el seu criat. La diferència se m'escapa. Però això és un xoc. No és un joc. És qui sóc jo. Una dona tossuda i voluntariosa, que sempre aconsegueix el que es proposa. I quan més es resisteix, jo més m'obstine. Però vostè, en el fons del seu ànima, té una naturalesa noble. Què sap vostè del fons del meu ànima? Té raó, no sé res. Li suplique que em disculpe. Sóc despreciable. Dóna'm els teus diners i el teu passaport. Gràcies. Demà partirem cap a Florència. Jo viatjaré en primera classe, clar, i tu en tercera. A tercera classe? Què passa, Samuel, amb la resta dels criats? Però quan s'acabarà tot això? Acabar? Si apenas hem començat. Però Wanda, jo... Paf! I li pega una hòstia. Ai, Severin, amor meu. T'he fet mal? Sí, deliciosament. Què has pogut averiguar del grec? El seu nom és Alexis.
I és comte. I és un home molt atractiu, veritat? Sí, és molt atractiu. O veu com li agradava a Helkusemski el grec? Aquesta nit vull que reserves una llotja al costat de la seua, en l'òpera, perquè vull que el conde Alexi en servisca. Però, Wanda... Què passa? No sóc una dona lliure per a fer el que em dóna la gana? Però és que em destrossa vostè. Silenci, gos! Ves a portar-me una vara de fusta d'abedul. Vale, li dona una vara d'abedul. Xup! Xup! Sense aquest xiulet. Xup! Els nervis se'm posen com si fora un diapasó. Xup! Xup! Alberga un desig. Sentir-te gemejar baix els assots. Sentir a Helkusemski implorar-me. Sentir-te plorar com una infanteta. Xup! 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 El meu cor està botant dins del meu pit. L'aire està incandescent. Què has fet, eh? Què has fet? Què? Bla, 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 bla. Bla, bla, bla? Bla, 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 què? Per favor. O sigui, que ara Wanda es torna una bruixa malvada, tinc els nervis con un diapasó, l'aire està incandescent, i per què no també trons i rellams ja posats? Mira, Samuel, m'agrada vostè, sap? I la seva història m'encanta moltíssim. Però és que això és massa hortera. Hortera? Sí, hortera. Però què té d'hortera? Però és l'obra, és la meva obra, és una obra fantàstica. Jo no vaig a deixar que ningú vingui així a fer-me canviar d'opinió. Sí, ja ho sé. No, vostè no ho sap. Vostè què va saber? Vostè no sap res. En sèrio pensa que jo vaig a deixar que ningú vingui a destrossar el meu treball? No, home, no. Vaig o no vaig a fer el paper. Doncs bé, vostè ho ha volgut. Ella trau un ganivet i se'l posa al coll. Severín, no saps com t'ho die. Però, Wanda, què està fent? Però què pensaves, que no haria jo iba a enterar-me del teu xoc? Pensaves que podries subjugar-me? No, Wanda, jo no volia res d'això, li ho jure. Quina sensació més meravellosa. Escolta, saps què dic? Tocaré per telèfon a aquests advocats per agafar el treball de mecanògrafa, perquè vostè encara no m'està assegurant que va donar-me el paper. No, però a mi m'encantaria donar-li el paper. Ja, però això ho diu de boquilla. Jo ho vull per escrit. Sí, Que et follen, dime. Maria Camila. No, és que encara no hi sé. Maria Camila! No. Estàvem així follant, me l'estava clavant per darrere. Estava ahí empotrant-me com si fuera un dimoni en cel. No, jo tomaré qualsevol cosa quan arribi. Sí, no, tranquil·la, jo telefonaré abans d'així. Sí, d'acord, sí, val, sí, adeu. Hola. Adeu, ciao. Sí. No, encara no hem acabat. Ja sé que és un poc tard. Sí, arribaré a casa quan t'arribe. És el que sols passar, que la gent arriba quan t'ha arribat, saps? Mira, ves-te'n un poc a la merda ja i no em truques més. Adeu. Ai, ho sento. No estava parlant amb ningú. Què? Estava finxint. Finxia que parlava amb algú, però no n'hi havia ningú a l'altra banda. Estava parlant de la meva mitja taronja. I qui és ixe gatxó? Ja vostè que li dic que és un gatxó. Per què ha muntat este numeret? I vostè què creu? Jo crec que li ha sentat mal que jo agarrara el telèfon. Ja, així en pla venjança de dona, no? En pla, venjança de dona o alguna cosa així, sí. Ja. Sap el que li dic? Que qualsevol director d'art ja s'haurà tirat i llançat damunt meua. Ja. Però potser jo no sóc un director d'art qualsevol. Ja, i una merda. No ho fa perquè sap que no ho pot fer. No. I encara que jo li deixi? Com pot ser que sàpiga tantes coses de Maria Camila? La vas conèixer al gimnàs. Ho sabia. És un pibó i prou simpàtica, sap? I estàvem ahí en el vestuari de xiques, parlant de coses de xiques, i jo li vaig contar que era actriu en l'atur, clar, con el 94% de les actrius d'aquest país, i que ara estava treballant com detectiu privat. I em va demanar un treballet. La típica investigació prenupcial. Volia saber si el seu xic el volia suficient, si tenia antecedents penals, si la seva situació financera era bona o roïna. El típic. I mire,
He quedat amb ella demà. Li vaig a donar la informació privilegiada. És vostè increïble. Mire, quan un home em diu això em fa olor de trampa. Ja. És que Maria Camila mai es dutxa al gimnàs. Ah, no? Doncs mire, quan jo la vaig veure, estava prou mullada. Bé, continuem llegint? Sí, continuem. Doncs mire, tinc una altra cosa que m'agradaria que es posara. Taram! Aquest és el bolso de Mary Poppins, Vinga, ja l'ajudem. M'ha fet vostè esperar, Severín. Ho lamento molt, senyora. Estava netejant la plata. Està vostè molt atractiu en aquestes robes de criat. Moltes gràcies, senyora. Quasi podria enamorar-me de vostè. Quasi podria enamorar-se? Però això vol dir que no m'estima? Ai, m'avorreixes, sempre ploriquejant. Eres molt fastigós. És el comte. I què vol? S'ha enamorat vostè d'ell. I què vol que faça? Si m'ha seguit fins a Florència. Però ell no l'estima. Solament la codícia... Però com ha codiciat a 1000 dones abans? Porc insolent! Com oses parlar-me en eixe to? Ves a portar-me les meues botes. Sí, senyora. Per ahí no, idiota. En la borsa. En el compartiment de baix. Sí, senyora. T'agraden les meues botes? Sí, senyora. T'agradaria calçar-les? Sí, senyora. A mi, no a tu. Sí, senyora. Ai, Samuel, demà vaig a lligar-te una figuera que tinc en el jardí. I després et punxaré per tot el cos amb el meu prendedor de pell daurada. O no, millor encara, el lligaré tot nu a la meua calessa. I després et faré caminar a llatigassos. Què? T'agrada la idea? Sí, ama. Ai, Severín, estic molt contenta amb tu. Tal vegada després em dono un caramel. Necessita alguna cosa més de mi, ama? Sí, una darrera cosa. Vull que truques a Maria Camila i li digues que aquesta nit no tornaràs a casa. No, això no puc fer-ho. Sí, clar que pots fer-ho. I vull que li ho digues sense justificacions de cap classe. Truca. Truca. Maria Camila, sóc jo. Aquesta nit no tornaré a casa. Esta nit no tornaré a casa. I no et justifiques. No puc dir-te per què. Dis-li adeu. Adeu. Pensa. I apaga. Ai, Samuel, ¿no es maravilloso estar aquí tú y yo junts en esta estancia tan placentera? Realment ara no sé ni on em trobe. Com que no ho saps? Mira, una nova vida s'obre davant de tu. Davant de tots dos. Sols tots dos. Sols tots dos. I el conte? Deixa de fastidiar-me en el compte, per favor. Severín, no et castiga prou. Això és el que passa. Justament ara que anava a revetjar-te amb els meus braços. Anava? De veritat? Vine así y abraza. Ay, Samuel Severín, qué idiota eres. Ahora vaig a deixar que estigues una hora pensant que eres lliure de nou. No t'assabentes que en el fons eres el que jo vull en cada moment? De sobte una joguina, de sobte un animal, de sobte un espai buit per omplir. No. Em negue, no vull, no. Com? Li he escrit una carta. Una carta? Una carta de trencament, pot ser?
Potser la humiliació que em reclamaves ha tornat massa insoportable per a tu? Potser la humiliació que em reclamaves s'ha tornat massa insuportable per a tu. Esta part no sé com fer-la. Com que no? No sé molt bé el que passa, Però saps? sí és fàcil. Anem a veure. Ella està desafiada en este moment. Ja. Però tu com la veus en el teu cap, eh? Anem a veure. Quina és la rèplica? La rèplica és: li he escrit una carta. Val, sí, d'acord. Anem a veure. Li he escrit una carta. Sí, li he escrit una carta. Una carta de ruptura, pot ser? Sí. Pot ser la humiliació que et reclamaves se t'ha revelat massa insoportable? Recolza't i posa't còmode, perfa. Una carta de ruptura, pot ser? Pot ser la humiliació que em reclamaves se t'ha revelat massa insoportable? Segur que la portaves molts dies ahir a la butxaca i no t'has atrevit a mostrar-me-la per por a no enfadar-me. Clar. I bé, mostra'm ixa meravella. No em vindrà malament entretenir-me un poc. Ja està, i això és el que vull, que és fàcil. Que bé. És molt fàcil. Que bé, Samuel, Fes-ho. que bé que ho ha fet fantàstic. Per què no fa vostè de Wanda? No, com vaig a fer jo de Wanda? Sí, fes-ho vostè, perquè és un personatge que vostè ha escrit, la coneix millor que ningú i a més, hasta íntimament la coneix. Però jo no me sé les seues rèpliques. Que sí, ja veurà com sí. Xites, posa't còmode. Vinga, va. I acció. Ves en compte, Severín. Molt bé. Més força al màxim, ama. I el teu màxim, com sempre, Severín, no arriba a l'alçada. Ves a portar-me les peix Sí, ama. i prepara una botella de xampany i 2 copes. Però, El ama... conte Alexis vindrà d'un moment a un altre. Però, ama... Les seues pels. S'ha incrustat en els meus pensaments i no sé com llevar-me-lo de damunt. Desposarà vostè al conde Alexi, ama? No puc mentir, Severín. Això me'n fa tremolar. Molt bé. Alça't i Si vine cap a mi. sabieres com em fa patir... Camina cap a mi. Però jo adoro aquest patiment. Si em demanara que fora la seva esposa, li diria que sí, de tot cor. Clar. Saps què té cels de tu, Severín? Perquè jo li ho he contat tot sobre nosaltres. Ell ho sap tot sobre la nostra història. I segurament que l'haurà amenaçat en matar-la. En efecte, L'ha colpejat sí, i li ho ha permès sí. I va ser sublim. amb més intensitat. Sí, i va ser sublim. Encara més intensitat. Vinga, va, resteu en la cara. Sí, i va ser sublim. Oh, vos mataré a tots dos i llançaré el cor als gossos. Maleïts sigueu. Sí, maten, Severín. Maten. No puc suportar ja més esta farsa. Farsa? Quina farsa? Però com pot ser que m'estime, Severín? Però jo m'he comportat amb vostè d'una manera atroç. És que no ho entenc. Jo he fet això per salvar-lo, per curar-lo, per demostrar-li que l'estime. Aleshores res no és cert? Res. Tot ha sigut un xoc, un teatre. I el contracte? El contracte. Ai, el meu tendre. El meu bobo, Severín. Jo l'estime des del moment en què el vaig veure. El que passa és que jo no volia que descobrira que jo no sóc qui sóc. Clar. Qui creu vostè que sóc? Ja. Jo sóc una dona feble. Crec que vaig a lligar-lo en la seva calça. I estic completament perduda. Ai, pobreta. Ho entenc? Ja, ho entenc. No l'abandonaré mai. Parla més fort. Si fas de mi el que vulgui, Severín, li ho suplique. Però no em deixi. Prometan que no em deixarà mai. No vaig a deixar-li mai. I parle més fort. Sí, humilien, Severín. Insulten. Pisotegen, Severín. Molt bé, Siga. Sí, Severín. Parla del que vulgui, maltracten, Severín. Maltracten, molt m'ho mereix.
m'he comportat malament amb vostè. Severín. Molt bé, Samuel. Perdó del tot, Severín. Molt, però que molt bé. Uau, molt bé. Però sap quin és el problema? El problema és que faça el que faça, i diga vostè el que diga, aquesta història és degradant. És un insult per a les dones i és pornografia. Però què està dient? Mires, una pobra damisela en apurs, una dona en problemes, rebaixant-se davant d'un home, no? Maten, maltraten, només sóc una dona. Però Wanda... Emocions fortes, que bé. Ja no es veu aquest tipus d'ira que avui en dia. Però què pensaves? Que anaves a embolicar a una actriu idiota? Aprofitar-te d'ella per a satisfer les teues inclinacions malaltisses i repugnants. No! Fer una Frankenstein femenina pròpia. Què pensaves? Mira la càmera. Dóna les gràcies. Gràcies. Dóna les gràcies. Gràcies què? Gràcies, què? Gràcies, ama. Gràcies deessa. Gràcies, deessa. Auf Wiedersehen, mein Freund.